Torna el públic al nou estadi. El jutjat central del contenciós administratiu ha concedit les mesures cautelaríssimes sol·licitades pel Nàstic. Tots els socis i aficionats podran tornar a veure el Club Grana en directe, ja des del pròxim partit, diumenge a les 6 de la tarda, contra el Sestao River. L'anunci de la justícia ordinària arriba dos dies després que el Tribunal Administratiu de l'Esport hagués confirmat la sanció íntegra de 4 partits a porta tancada pels incidents del Nàstic Màlaga. Tot plegat, però, encara no és definitiu. El mateix contenciós administratiu haurà de pronunciar-se definitivament sobre la sanció i dictarà si el Nàstic haurà de jugar algun partit més o no a porta tancada. En qualsevol cas, la seva resolució tampoc serà definitiva i, mentre no arribi, els partits es jugaran en públic. Així, el Nàstic ha cancel·lat la pantalla gegant que tenia previst instal·lar al camp annex de gespa artificial. Tots els socis podran accedir al camp amb els abonaments de la temporada 2024-2025. També es posaran a la venda entrades pels canals oficials, tant presencials com online. Aquesta mesura cautelaríssima no té efecte sobre la sanció al jugador David Concha, sancionat amb 12 partits.